Xbox. Parlant. Fantàstic, sembla que finalment tenim una trucada d'algú que no forma part de l'equip. Hola, carinyo. Hola, Rosita, sóc Bessons. Ui, Bessons, quina veu més jove. Digue'm, quants anys tens, carinyo? 14. Segur, carinyo? Pensa que els menors no poden trucar aquest número? Et tornaré a fer la pregunta un altre cop. Quants anys tens, carinyo? 65. Molt millor. I què vols saber, carinyo? Em pots mirar el tema de l'amor, Rosita? Ui, que estrany, carinyo. Em surt la carta de la infermera, la del preservatiu foradat i la carta d'eslot dels Goonies. Això significa clarament que ara mateix tens un embaràs no desitjat, carinyo. Embarassada jo? I et surt el nom? No, les cartes no em diuen el nom del nen, carinyo. No, el nom del pare. Uf, no te'l sabria concretar, carinyo, però és molt probable que sigui peixos. O qualsevol altre signe. Te n'has anat al llit amb un equip sencer de futbol, carinyo. Mira, carinyo, et passarem una altra línia perquè et puguis esbravar. Tu, sobretot, no pengis, carinyo. Molt bé. Hi ha més trucades? Em diuen per línia interna que sí. Endavant, carinyo, en què puc ajudar-te?